Fa uns 4.500 milions d'anys, la Terra era un lloc inhòspit i caòtic. La superfície estava dominada per volcans en erupció, els quals alliberaven núvols de gasos tòxics i cendres. Les tempestes de meteorits eren una constant. La jove Terra s'escalfava fins a temperatures extremes. En aquest ambient, amb una atmosfera carregada de metà, amoníac, vapor d'aigua i diòxid de carboni, la vida va trobar una manera d'emergir. Els oceans primitius, calents i rics en compostos químics, proporcionaven l'entorn perfecte per a les primeres reaccions químiques que donarien origen a la vida. Les primeres formes de vida eren organismes unicel·lulars que van trobar la manera de sobreviure. La vida va començar a créixer i a transformar el planeta, creant formes de vida cada cop més complexes, on cada generació transmet petits canvis, petites mutacions a la seva descendència. Aquests errors en el procés de reproducció han jugat un paper clau en l'adaptació i millora de les espècies. Amb el temps, aquests canvis s'han anat acumulant i han donat lloc a la diversitat de formes de vida que poblen el nostre planeta avui dia. Tot i que els errors genètics són essencials per a l'evolució de les espècies, poques vegades són beneficiosos per l'individu. En alguns casos, aquests errors no produeixen cap efecte o aquest és tan lleu que passa desapercebut. Per exemple, es creu que els ulls blaus són deguts a una mutació que va sorgir en un sol individu fa entre 6.000 i 10.000 anys. En altres, poden arribar a ser incompatibles amb la vida. Per exemple, la síndrome de Down, causada per una còpia extra del cromosoma 21, resulta sovint en la pèrdua del fetus. A més, hi ha errors que poden causar malalties genètiques hereditàries, si bé el nen naixerà. Moltes de les quals són conegudes com malalties minoritàries. Es creu que existeixen més de 7.000 malalties minoritàries. Entre aquestes, les neurofibromatosis són unes de les més conegudes. Em dic Caral, tinc 4 anys i tinc neurofibromatosi 1. Hola, me dic Max. Faré 10 anys. Tinc neurofibromatosis 1. Me dic Kai, tinc 6 anys MS. Hola, soc l'Adrià, tinc 12 anys, visc a Premià de Mar i tinc neurofibromatosis tipus 1. Les neurofibromatosis són un grup de trastorns genètics que causen la formació de tumors en el teixit nerviós. Aquests poden desenvolupar-se en qualsevol part del sistema nerviós. També poden afectar a d'altres teixits com els ossos i la pell i en la meitat dels casos provoquen problemes d'aprenentatge. Però no hi ha dos casos iguals. Hola, soy Alma, tengo 9 años y soy afectada de neurofibromatosis tipo 1. Soc la Natàlia, la mare del Max. El Max és un noi molt simpàtic, xerraire, sociable, sempre li agrada estar acompanyat i és un nen molt empàtic. Hola, sóc la mare de la Caral, de 5 anys, afectada amb neurofibromatosis de tipus 1. Quan la Caral tenia 2 mesos, van començar a sortir-li taques color cafè amb llet. Soc la filla Quer, ara tinc 56 anys, i apareix una malaltia que es diu neurofibromatosis tipus 1. Aquesta malaltia consisteix en taques de color cafè amb llet per tot el cos, que això és l'únic que surt, ja sortia de ben petits. I llavors també, a mesura que vas fent, van anar sortint buites per tot el cos. Són com petites berrugues que es diuen fibromes, que no té cura. De moment no hi ha medicaments, tampoc. L'únic que és medicaments paliatius, la cirugía plástica, investiga por ahora. He tenido algunas dificultades a la hora de leer y al decir algunas palabras, por eso he ido a la reeducadora y al logopeda. Degut a la neurofibromatosis, el Max es va quedar sense visió, es va quedar cec, ja que té un glioma òptic bilateral. A part d'això, té un glioma al tronc cerebral, que ara amb els anys li ha provocat problemes a la marxa, perquè se li ha anat debilitant la cama esquerra. També té problemes amb el llenguatge, amb la motricitat, té un TDAH molt fort, impulsivitat. I amb 2 anys i mig van trobar-li l'escoliosi.
A més, amb aquest bulto van fer un estudi d'hormones i van trobar que les tenia molt alterades, el que va portar també a un diagnòstic d'un glioma en l'hipotàlam. Lo que peor he llevado a lo largo de mi vida es que me operaron el 5 de junio y yo porque tenía un plesiforme, entonces lo abrieron y no era un plesiforme bueno, era uno malo. Entonces me hicieron la radioterapia para que no volviera a crecer. La radioterapia es una máquina que te pones así una máscara y te elevan y da vueltas. La radioterapia quita las cosas malas y también la buena, como el pelo. Ens van plantejar el curser diürn. Ara portar un any i uns mesos amb el curser i tot i que l'odia profundament, sembla ser que està donant resultat i ha aconseguit frenar l'escoliosi i guanyar temps. Em va començar a manifestar a partir de l'any i mig. Em va començar a tancar la palpella, amb un tumor d'aquí la palpella i un parell més aquí a la cara. Ja als 4 anyets em van operar d'un tumor que tenia, d'un neurofibroma molt gran que tenia aquí a la cara. El tumor me la mantenia total facial. Però jo tinc la paràlisi preocupada, clar, que no tinc nervi aquí. Escric i de celumbratge. També tinc un ordinador i faig feina. Tinc una profe que m'ajuda molt i és molt amable. Com que jo sóc algú que és fàcil que em piqui, o sigui que reboti, em comencen a molestar i estic començant a controlar-me millor. Jo el que provo és respirar i passar l'eix. Era la diferent, era la rareta. Era la que no tenia cama, sí, abans s'infectava, però ella no. Yo diría que yo tengo una amiga que tiene neurofibromas en la cara, entonces la gente por la calle se le queda mirando así. Que no es un bicho raro, tenían que pensar qué pasaría que si se le quería mirando a él. Entonces, que sean un poquito más empáticos. Com també penses que és l'única que ho tens, que és un bitxo raro, que no hi ha ningú més. Però era bona vegada, anar al metro, a Sant Andreu Major i la cura d'aixecar-se, no està en un altre lloc. Però deia que... Bitxo per ell. A mi la gent que està aquí mirant pel carrer m'han arribat a insultar, a assenyalar amb el dit, riure-se a mi a la cara. I això, quan no ho entens, et fa molt mal. La família és molt important, és un recolzament molt important, igual que els amics, especialment els companys de classe i els companys que té a l'escola al Max. És una nena contenta, és una nena feliç, és una nena que sempre diu que en els metges es portarà fatal i sempre ho fa superbé, mai li han hagut de repetir una prova. És una nena que es conforma amb el que té, tampoc sap que pot haver una altra cosa. I quan li preguntes quin desig demanaria, diu que curar el coronavirus. I si li dic alguna més per tu, demana un pastís de 4 xocolates. M'agradaria molt donar a veure, igualment, si soc una miqueta feliç. Has estat a tu mateixa, a estimar-te i a viure. En el que m'agrada, en el Corea diuen que clar, et veuen a tu, no et veuen la cara, et veuen a tu, però el que ets la persona i no la malaltia, no? Que és el que ha de ser tothom. Tinguem salut, puguem treballar, puguem viure benament bé, no? Com estic vivint ara, doncs per què no? I si hi ha coses pitjors, acceptar-ho, no? Ara sí, abans sí, abans sempre em sentia inferior, però ara no. I la nostra esperança és una cura per l'ANF. I mentre no arriba la cura, doncs ens agradaria millorar la vida dels afectats i que la gent sobretot entengui que són persones, no malalts. Som els propis afectats, les famílies i els voluntaris, entre ells molts metges i investigadors, qui aconsegueixen, amb el seu esforç, que s'avanci en trobar una cura per la malaltia i que l'associació pugui continuar donant suport i ajudant a millorar la qualitat de vida dels afectats i de les seves famílies.
Endavant, amb força.